Bon dia a tothom, rector Casals, president del Consell Social, síndica de Greuges, companys i companyes de l'equip de govern, degans, deganes, directores, directors, directors de centres escrits, amics, amigues, tothom, el gerent també, equip de gerència, les persones que heu rebut les medalles, també el record com a de l'entrada a la nova fase de jubilació, doncs una salutació a tothom. Voldria començar amb un agraïment per descomptat per l'acte que està a punt d'acabar i també un agraïment més genèric per tot l'any. De fet, el dia de Nadal, com sabeu, a la Pompeu Fabra, aquesta festa és una festa per celebrar, per agrair l'any que hem tingut. Ha sigut un any, com sabeu, turbulent a nivell mundial. La guerra d'Ucraïna, la inflació, el Covid. Avui mateix, el Covid, que a vegades ens n'oblidem, doncs avui mateix sabeu la Mireia Soler, que el rectorat doncs, també té Covid, està bé i tot, i és un Covid ja molt, com sabeu, doncs, amb les vacunes i tot, ja no és el que ens passava al març del 2020, però també des d'aquí un record per la Mireia, que en pocs dies ja tornarà a estar amb nosaltres. Per tant, és un any turbulent, però enmig d'un any turbulent, la Pompeu Fabra, crec, potser no sóc la persona més indicada per dir-ho, però crec que la Pompeu Fabra doncs, ha avançat en un any complicat, que la Pompeu Fabra ha millorat, ha seguit millorant, com ha fet al llarg de tota la seva trajectòria, i aleshores això és gràcies a l'equip humà que tenim. Fixeu-vos a l'acte que estem celebrant avui, és un acte essencialment fet a partir del talent de la pròpia universitat. Volia aprofitar per felicitar els companys i companyes del cor, de l'orquestra, de l'aula de teatre, i permeteu-me que ho personalitzi amb les persones que dirigeixen aquestes unitats tan importants que tenim a la universitat. No? L'Aida Vera, el Diego Miquel Urzanqui, el David Pintor i en Pep Anton Gómez. Amb aquesta esment, amb ells i elles quatre, simplement m'agradaria poder esmentar a totes les persones que formen part del cor, de l'orquestra, de l'aula de teatre, i també el voldria agrair a la resta de persones, que n'hi ha moltes, i em perdonareu, perquè en l'acte d'avui hi ha moltes persones que han intervingut i que estan intervenint. Per descomptat, els conductors, la Eva Picazo i el Gerard Gil, que com sempre doncs, ens han fet somriure, i a més amb moltes sorpreses que ens han anat introduint a mesura que parlaven. Volia aprofitar per agrair també a en Martín Bonadeo, que és l'artista en residència que ha dissenyat la Nadala, una Nadala, a més, igual que el llibre que la Comissió de Cultura ha escollit per aquest any, un gran encert, una cambra pròpia, un gran encert per molts motius. Està escrit per la Virginia Woolf, és el sisè llibre de la col·lecció, però el primer escrit per una dona, i, a més, una dona universal. Recordo quan el Manel i la Matilde em van parlar del llibre, havia sentit parlar molt de la Virginia Woolf, per descomptat, havia llegit, però no havia llegit aquest llibre. Ràpidament vaig anar a internet a mirar i vaig veure que Le Monde l'havia situat en un rànquing dels millors llibres del segle. Aleshores, bé, no feia falta aquesta comprovació, però comprovar-ho doncs, em va permetre, doncs, hi ha evidències externes de rellevància, no? Diguem-ne. Bé, en aquest apartat d'agraïments, per descomptat que volia agrair, i també permetem que esmenti el cas d'en Manel, d'en Manel Jiménez, i esmentar-lo amb ell, doncs ja estic esmentant a totes les persones de l'equip que estan fent possible, com us deia, un acte que és, això alguns m'ho heu sentit dir en alguna ocasió, un acte dels que a mi m'agraden. És a dir, un acte amb una rigorositat, amb una selecció dels detalls molt curosa, però al mateix temps un acte molt sobri. És un acte de molt nivell, de perfecció, d'excel·lència, i al mateix temps sobri i fet amb, perdoneu que posi la paraula material, fet amb material, amb equip, amb talent, amb equip humà, UPF. I per tant, doncs, una felicitació per tots i totes les que ho heu fet possible. Bé, quan us deia que volia fer també agraïment, un agraïment a tota la comunitat. Us deia, és un any turbulent, un any molt complicat, i la Pompeu Fabra doncs,
amb el mateix equip humà, això ahir el gerent ens ho explicava al parlar del pressupost per l'any que ve, doncs amb el mateix equip humà resulta que, a més de fer tot el que fèiem i venim fent, com ens passa al llarg dels darrers 30 anys, cada vegada anem fent més coses, més activitats, totes excel·lents i amb el mateix equip humà. Ahir mateix tenia, abans d'ahir, una bona notícia, que és que ens deien a l'equip d'alumni que hi ha un cinquè chapter que es posa en marxa a Nova York. També en els darrers dies hem tingut molt bones notícies. Per exemple, ahir mateix la confirmació de que la Universitat Autònoma de Barcelona s'afegeix al projecte del Mercat del Peix. També abans d'ahir, si no recordo malament, la notícia, la bona notícia amb el bon saber fer de les persones que porten tot el tema del Mercat del Peix, que és la incorporació també de la Fundació Pasqual Maragall. Bé, són bones notícies, us estic dient bones notícies dels darrers dies. I clar, tot això ho estem fent amb la mateixa gent. Evidentment, la digitalització ajuda, ja la tecnologia ajuda, la preparació contínua de la gent ajuda a poder fer més coses, però val la pena posar en valor que ho estem fent tot amb la mateixa gent. Bé, aleshores, em volia referir, a part dels agraïments a tothom, i per acabar aquesta part d'agraïment, dir que, i em torno a referir un moment a l'acte que hem tingut, aquest acte posa de manifest el talent, el valor que té l'equip humà de l'UPF. L'UPF, evidentment, doncs, són uns rànquings, és una percepció exterior, és un model, és un ensenyament, etc. Però tot això, al final, són les persones que tenim a l'UPF. Avui, per exemple, hem fet també un reconeixement a les persones que passen a l'edat de jubilació. El que diria, amb alguna d'elles li he dit inclusiu, ho he dit crec que a totes, a tots, que escolta, estàs que no estàs per jubilar-te. I en aquest sentit, volia recordar que hem posat en marxa el programa Talent Sènior, aprofito per vendre el producte, hem posat en marxa el Talent Sènior i animau-vos als que encara no ho heu fet, perquè ja hi ha unes quantes persones que s'han apuntat al programa de Talent Sènior, per aprofitar aquest talent extraordinari que socialment no ens podem permetre el luxe de perdre. Independentment del que passa amb les persones que de cop i volta, després d'haver estat pujant muntanya, tal, de cop i volta deixen d'escalar. No? Crec que hem de seguir escalant fins al final. Avui mateix amb la presidenta del Consell Social, amb el Montse Vendrell, hem estat parlant un rato amb el meu pare, que el Montse Vendrell em deia igual no se'n recordarà de tal tema de Gràcia, i dic deixa'm el trucar que veuràs com se'n recorda, i amb els seus 97 anys està parlant, i la teva germana es deia així, el pare, el tiet, etc. És a dir, l'important és fins al final seguir escalant. Per tant, aquestes persones que us jubileu, perdoneu, alguns us pensaven que ja quedeu alliberats, doncs que us demanem que continueu a la universitat. Sabeu que el programa Talent Sènior té un component de voluntariat, però us diria la Pompeu us necessita, però és que la societat us necessita i el món us necessita. Bé, sobre el llibre volia afegir també que em sembla un encert per molts motius i entre ells perquè entronca totalment amb el tema del benestar planetari. Per tant, és un llibre que des de totes les perspectives, això recordo haver-ho parlat amb el Manel ara fa uns mesos, que li deia, escolta, és un llibre que ens va molt bé pel benestar planetari, ens va molt bé per l'escriptora que ho ha fet, ens va molt bé pel tipus de llibre, pels missatges. Ja heu vist els missatges que hem tingut en l'aula de teatre amb l'actuació magistral que ha fet. Bé, per acabar, permeteu-me que faci un moment d'economista. També l'acte de Nadal és un moment també per pensar en l'any següent. I en l'any següent, ara em referiria a l'any 23, 2023, normalment el que estareu llegint per tot arreu és que serà un any terrible, que les coses pinten malament, etc. Doncs sabeu que sempre veig en l'ampolla la part mig plena. Aleshores, diria, i amb tota la prevenció del món, sempre dic que quan hi ha tres economistes com a mínim tindràs quatre opinions, però diria amb tota la prevenció del món que crec que serà un bon any. Crec que serà un bon any i que serà un any millor. M'estic referint a tots els nivells, però sobretot al nivell econòmic, inflació, que ens influeix molt a la universitat. Inflació, creixement, atur, etc. Crec que serà un any millor que el que estem llegint contínuament pels diaris. I serà un any millor, sobretot si ens ho creiem. Perquè si ens ho creiem, actuarem com a un any millor i això influirà en com serà aquest any. Per tant, acabo
fent una síntesi del que he dit, un gran agraïment a tothom, a tots i a totes, una felicitació a les persones que ens heu regalat un acte com el d'avui, que a més no acaba, perquè ara sabeu que tenim una... passem a la part gastronòmica de l'acte d'avui, i que aquesta part gastronòmica no serà com la de l'any passat. L'any passat sabeu que hi havia una sèrie de prevencions en temes de Covid, aquest any no les tenim, i volia també felicitar per les persones, i aquí afegiria l'Eulàlia, i a tota la, esmento l'Eulàlia i a partir d'aquí hi ha el Marc Boldú, en fi, totes les persones dels equips que han escollit, com sabeu, tindrem una part gastronòmica que té un component social molt important, de la fundació que ho fa, que ja la coneixeu molt bé, i a més té una activitat social i dins de l'activitat social té també més activitat social, perquè els torrons, les neules, estan fets per organitzacions també socials i volia felicitar per aquestes eleccions, perquè la Pompeu Fabra amb aquest tipus d'eleccions està donant el missatge del tipus de societat que volem, una societat on l'economia social, la col·laboració público-privada, però sobretot l'economia social tingui més pes. I fent aquestes eleccions estem ajudant a que la societat en la que vivim tingui un pes més important del que és l'economia social. Doncs amb un agraïment, amb una felicitació i amb uns bons auguris per l'any que ve, que si no es compleixen ja explicarem per què ha passat, però que si no es compleixen, per descomptat, estarem aquí l'any que ve. Per tant, doncs moltíssimes gràcies a tothom i bon 2023. I ara continuem parlant. Moltes gràcies.